En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. El Senyor sigui amb vosaltres. Continuem vivint aquest temps de pandèmia, aquest temps en el que segurament la incertesa per no saber com les coses van evolucionant, podran evolucionant, escoltant com també i veient, segurament potser coneixent, com hi ha persones que pateixen les conseqüències d'aquesta pandèmia d'una manera més virulenta, més dura. Per tant, amb un cor de solidaritat, de misericòrdia i de fraternitat, comencem aquesta celebració de l'Eucaristia en aquest diumenge, la qual saludem aquesta petita comunitat, 10 persones que representen la nostra comunitat cristiana, i després també les persones que ens acompanyeu i seguiu també aquesta celebració via internet amb la nostra pàgina de Facebook. Comencem aquesta celebració deixant un moment de silenci, tot demanant perdó al Senyor per les nostres faltes i els nostres pecats. En aquest acte penitencial, el nostre petit cor, avui representat amb el Sergi i el Landry, cantaran en la seva llengua: el Senyor tingueu pietat. Que Déu, Pare, Totpoderós i misericordiós, s'apiadi de nosaltres, perdoni els nostres pecats i ens dugui a la vida eterna. I junts diem: Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau als homes que estima el Senyor. Us lloem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent, Senyor, Fill unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare, vos que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres. Perquè vos sou l'únic sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem. Sigueu propicis, Senyor, als vostres servents
i doneu-nos abundosament els dons de la gràcia, perquè fervents en la fe, en l'esperança i en la caritat, perseverem fidels en la guarda dels vostres manaments. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna la unitat de l'Esperit Sant Déu, pels segles dels segles. La primera lectura que ara escoltarem ens parla de l'actitud misericordiosa de Déu envers nosaltres. Escoltem-ho tot preparant-nos per rebre després el missatge de la paràbola que Jesús ens explicarà. Lectura del llibre de la saviesa. Fora de vos no hi ha cap Déu que vetlli sobre tothom, i a qui hageu de convèncer que la vostra sentència és justa. La vostra força és font de justícia, i el mateix domini que teniu sobre tothom fa que tracteu amb tota consideració. Demostreu només la vostra força. Si algú no creu que ho podeu tot, o bé, quan humilieu aquells que sabent que sou fort, es mostren arrogants. Vos, que disposeu de la força, sou moderat en les sentències i ens governeu amb tota consideració. El poder, si volguéssiu, sempre el teniu a mà. Obrant així, heu ensenyat al vostre poble que els justos han de ser humans amb tothom, i heu omplert d'esperança els vostres fills, en veure que doneu l'ocasió de penedir-se dels pecats. Paraula de Déu. Us lloem, Senyor. El Señor es compasivo y benigne. El Señor es compasivo y benigne. Vos, Senyor, sou indulgent i bo, ric en l'amor per a tothom que us invoque. Senyor, escolteu la meva pregària, escolteu la meva súplica. El Señor es compasivo y benigne. Tots els pobles que heu creat vindran a fer-vos homenatge i glorificaran el vostre nom. Diran, sou gran, Senyor, sou prodigioses les vostres obres. Vos sou l'únic Déu. El Señor es compasivo y benigne. Vos, Senyor, Déu compassiu i benigne, lent per al càstig, fidel amb l'amor, mireu-me, apiadeu-vos de mi. El Señor es compasivo y benigne. Escoltem ara com Sant Pau ens parla del goig de tenir l'Esperit Sant dins nostre. Lectura de la carta de l'apòstol Sant Pau als cristians de Roma. Germans, és l'Esperit mateix el qui, per ajudar la nostra feblesa, intercedeix en gemecs que no es poden expressar, perquè nosaltres no sabem què hem de demanar per pregar com cal, però és ell, l'Esperit, qui es posa en lloc nostre. I ni que els seus gemecs no es puguin expressar, el que penetra l'interior dels cors sap prou bé què és el dolor, el deber de l'Esperit. Ell intercedeix a favor del poble sant tal com Déu ho vol. Paraula de Déu. Us lloem, Senyor. Aleluya.
Pare, Senyor del cel i de la terra, perquè heu revelat als senzills el misteri del regne. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, Jesús proposà a la gent aquesta paràbola. Amb el regne del cel passa com amb un home que havia sembrat bona llavor al seu camp. Però a la nit, mentre tothom dormia, vingué el seu enemic, sembrà jull enmig del blat i se n'anà. Quan el sembrat hagué crescut i s'espigà, aparegué també el jull. Els mossos anaren a trobar l'amo i li digueren: «Però no era bona llavor la que vau sembrar al vostre camp? Com és, doncs, que ja jull?» Ell els respongué: «Això ho ha fet algú que em vol mal». Els mossos li digueren: «Voleu que anem a collir-lo?» Ell els diu: «No ho feu pas. Si colliu el jull, potser també arrencaríeu també el blat. Deixeu que creixin junts fins a l'hora de la sega i llavors diré als segadors: colliu primer el jull i feu-ne feixos per cremar-lo. Després colliu el blat i porteu-lo al meu graner». Paraula del Senyor. El Senyor avui ens proposa una paràbola que podríem dir és paradoxal. Anem petit a petit, poquet a poquet. Amb el regne del cel passa com amb un home que havia sembrat bona llavor al seu camp, però a la nit, mentre tothom dormia, vingué el seu enemic, sembrà jull, cizanya en castellà, males herbes, enmig del blat i se n'anà. Per tant, primera qüestió que cal remarcar de manera important i tenir-la clara. Aquest jull representa el mal i aquest gra representa el bé. Doncs el Senyor s'està dient una cosa ja molt important, que encara avui hi ha persones que no tenen clar. Potser nosaltres mateixos encara no ho acabem de tenir clar. És que Déu no sembra al mateix moment, no crea al mateix moment el bé i el mal. Això és precristià. Això ho creien abans del cristianisme, les religions, que els déus i Déu havien creat a la vegada el bé i el mal. Jesús ens està dient: no és aquesta la concepció que jo us proposo. Déu solament ha sembrat gra bo, el bé. Per tant, és algú altre. El mal no és Déu qui l'ha creat. Per què dic això? Perquè encara avui, us posaré algun exemple, de com encara reflexaria aquesta mentalitat de creure en aquest Déu que a la vegada crea el bé i crea el mal. Quan una persona en un moment donat li passa algun ensurt, alguna dificultat en la vida,
alguna malaltia, algun accident, alguna decepció, quan aquella persona espontàniament i sincerament li diu al Senyor: però què li he fet jo a Déu? Què he fet jo a Déu perquè m'enviï això? I això és un mal, una malaltia, un accident, un ensurt. Fixeu-vos quina mentalitat està reflectint. Està reflectint que Déu a la vegada m'envia coses bones, però a la vegada m'envia coses dolentes. Tant, aleshores, jo penso que amb aquest exemple en podríem trobar més, però que voldria dir de com està encara en nosaltres posada aquesta mentalitat pagana, precristiana. Aquesta és una mentalitat precristiana, en tot cas no és cristiana. Jesús ens diu, primer punt, i per això és molt important, perquè ja això depura i purifica molt una visió de la fe confosa i barrejada. Déu no és a la vegada bo i dolent, no és a la vegada qui ens envia coses bones i coses dolentes. Per tant, si poguéssim traure'ns, el que sento això, deconstruir, traure aquesta impuresa de la nostra fe, ja solament ens alliberaria moltíssim i viuríem la fe cristiana com un goig profund i no com a la vegada quina por, perquè Déu m'envia coses bones i a la vegada m'envia coses dolentes, o en el món. Punt número 1, sé que amb això un no se converteix en això, però bé, és un element més perquè cadascú de nosaltres puguem reflexionar de com ens diu el Senyor. Quan li pregunten al Senyor: Senyor, no havia sembrat jull, per tant amor, el Senyor què li diu? És l'enemic qui ha vingut i ha sembrat el jull. Tan claríssim. Segon pas. L'actitud d'aquells Mossos, molt interessant també, d'aquells Mossos, d'aquells treballadors, espontàniament venen i li diuen al Senyor Jesús, a l'amo: Senyor, escolta, que està tot barrejat, hi ha el bé i el mal, per tant, deixa'ns nosaltres que anirem a traure, arrencar el que és el mal. Los constructores, los defensores, els defensors de la llei, els defensors del que ho tenen tot clar, perquè tenen molt clar qui són els bons, qui són els dolents. Aquesta mentalitat és també molt actual. Anem a posar algun exemple també. En aquests dies de pandèmia, fàcilment podem caure en aquesta mateixa tentació dels que ho tenen tot clar, de qui són els culpables d'aquesta pandèmia. Els temporers, que han vingut i se'ls han portat, ara els joves, els qui no fan, els qui s'escapen, que n'hi ha, clar que sí, hi ha gent que s'escapa, que no és responsable i solament pensa en ell mateix i allí no li importa res més, solament ell és el centre del món i no té consciència comunitària i social. Per tant, fàcilment podríem caure en un llistat de qui són els bons i qui són els dolents i què s'ha de fer, sobretot també. Quantitat de gent que té solucions per tot, que s'ha hagut de fer això, s'ha hagut de fer l'altre. Per tant, fàcilment aquesta mentalitat de voleu que anem a acollir-lo? Nosaltres? Com si ells ho sapiguessin tot. Com si ells sapiguessin distingir clarament el bé del mal. Aquesta és la tentació, doncs, que també ens pot inundar qualsevol de nosaltres. Aquell que ho té clar tot, que no dubta de res, que ell és el qui té la raó i els altres l'han de fer cas. Aquesta és la mentalitat que porta tots molts problemes. Molts problemes. I si aquesta mentalitat la tenen persones amb molta responsabilitat, imagineu-vos què és el que passa. Per tant, primer acte d'aquest teatre de la vida. Els qui tenen clar tot són els salvadors del món, els que si els deixessin fer amb ells, està clar que en 2 dies ho arreglarien, perquè tenen solucions per tot. Anem a veure què respon el Senyor Jesús. La pregunta al Senyor és: voleu que anem a acollir-lo? Deixa'ns, que nosaltres sabem fer bé les coses. Què els diu Jesús? Per tant, què ens diu també quan tenim aquesta mentalitat? No ho feu pas. No ho feu pas. I llavors dona la raó.
la raó profunda que també hem de reflexionar avui. Si colliu el jull, la cizanya, aquella mala herba, si vosaltres creieu que sou capaços de treure el mal així, potser arrencareu també el blat. Que profund, això. És a dir, con el intento us carregueu el bé. I ens diu una cosa paradoxal, impressionant. Deixeu que creixin junts fins a l'hora de la sega. Deixeu que creixin junts el blat i el jull fins a l'hora de la sega. És a dir, tingueu el do de la saviesa, d'esperar, de comprendre que la realitat és més profunda i més complexa del que moltes vegades ens pensem. Les persones humanes tendim a simplificar. El nostre cervell vol simplificar les coses. I quina és la tentació d'avui? D'una realitat tan complexa com és una pandèmia, simplificar-la a una o dues coses. Això és el que el nostre cervell funciona i que socialment voldríem també. Simplificar. Tot això és així. I el Senyor se diu, les coses són més profundes, més complexes. Deixeu, doneu temps, això vol dir. Doneu temps, per a què? Perquè es vegi on està el bé i on està el mal. Per tant, sigueu profunds, sigueu savis i no superficials i immadurs. I què els diu? Llavors, quan ja hauran crescut junts, diré als segadors, quan haureu set savis a l'estil de Déu, vol dir que coneixereu les coses tal com Déu les coneix i no superficialment, llavors jo diré, colliu primer el jull i feu-ne feixos per quemar-lo. Per tant, cuidado, al Senyor no li és indiferent el bé del mal, no li és el mateix. No, el jull se'l crema, És a dir, el mal no és el mateix que el bé. Però cal temps, cal profunditat, cal saviesa profunda per saber distingir-lo. I després sí, llavors és quan distingirem el mal i després colliu el blat i porteu-lo al meu graner, és a dir, amb Déu. El bé amb Déu, el mal no amb Déu. Dues qüestions per a aquelles persones que ens pugui servir aquest text i que en vulguem fer una meditació contemplativa, bíblica, d'acord? Bíblica i espiritual. Dues preguntes. Aquí el Senyor ens convida a tenir aquesta paciència dels savis, la paciència que té Déu amb nosaltres, perquè qui pot dir que nosaltres en el nostre camp, en la nostra vida, solament hi ha blat? Jo no puc dir, jo no sé si vosaltres ho podeu dir. No, en la meva vida i en la vostra vida hi ha blat i jull, hi ha bé i mal a la vegada, o no? I Déu pacientment ens crida a purificar i a treballar. Té paciència amb mi, té paciència amb cadascú de nosaltres. Per tant, experimentar la paciència que Déu té en cadascú de nosaltres i amb el món. Això ens fa preguntar-nos, com està el meu nivell de paciència? Amb els qui convisc, amb els qui no pensen com jo, amb els qui no porten la mascareta tal com s'ha de portar i jo la porto i passo calor i... Com estic de pacient? Com estic de paciència amb els polítics, amb les autoritats que fan el que poden, amb errors i encerts? Com està de paciència? Com estic de paciència? 2. Descobreixo que és Déu l'únic que pot jutjar les persones perquè coneix llur història, llur interior. Solament és ell. Jo no puc jutjar ningú perquè jo no conec l'interior de ningú. Per tant, ho descobreixo que és solament Déu. Doncs demanem-li al Senyor que tinguem aquesta paciència, santa paciència del Senyor, que no vol dir aguantar-ho tot, que no vol dir creure que és igual bé que el mal. No, està clar, el Senyor ens ha dit al final el bé
amb Déu i el mal se'l elimina. El mal, el sofriment, el mal del món que produeix tant de sofriment. Demanem-li, doncs, al Senyor aquesta misericòrdia que ell té, aquest coneixement profund, aquesta saviesa de ser persones sàvies, que en lloc de deixar-se anar per la paraula fàcil, doncs som profuns i som capaços de reflexionar i veure que les coses són complexes i que és el Senyor l'únic que pot jutjar. Professem ara la nostra fe. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu, Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant. Nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallar als inferns, ressuscitar el tercer dia d'entre els morts, se'n pujar al cel, seu a la dreta de Déu Pare Totpoderós. Des d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén. Presentem ara a Déu Pare les nostres pregàries, tot dient: escolteu-nos, Pare. Per la nostra diòcesi de Lleida, pel nostre bisbe Salvador i pels responsables de la pastoral diocesana, que el treball dels diversos organismes donin sempre fruit al servei de l'evangelització. Preguem al Senyor. Preguem per les autoritats del món, perquè puguin ser capaces d'obrir-se a l'Esperit de Déu, aquest esperit que dona saviesa, que dona coneixement de la realitat, perquè puguin així estar al servei del poble. Preguem al Senyor. Per tots els que aquest diumenge hem respost a la invitació del Senyor, des de les cases, des de les esglésies, que siguem terra bona on donin fruit les llavors del regne de Déu. Preguem al Senyor. Perquè els cristians i cristianes siguem en el món homes i dones savis, oberts a la saviesa del Senyor, capaços de tenir paciència i capaços de saber dir les coses de la manera correcta i ser capaços de construir una societat més justa i més fraterna. També, en aquest temps de pandèmia, preguem al Senyor. Escolteu, Pare, les pregàries de la vostra Església reunida i vesseu el vostre amor sobre tots els vostres fills i filles, per Crist, Senyor nostre.
Us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball de les persones. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en pa de vida. Us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest vi que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la vinya i del treball de les persones. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en beguda espiritual. Pregueu, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu, Pare omnipotent. O Déu, vos heu acomplert en un sol i perfecte sacrifici els diversos sacrificis de la llei antiga. Accepteu l'oblació que els vostres fills i filles us presenten i beneïu-la com beneireu la del vostre servent Abel, perquè allò que cadascú us ofereix per glorificar-vos serveixi per a la salvació de tots. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor, Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies. Perquè heu creat totes les coses i els heu assignat un progrés a través del temps. Heu fet la persona a imatge vostra i li heu sotmès tot el món, a fi que en nom vostre dominés la creació i en contemplar les vostres meravelles us glorifiqués contínuament per Crist, Senyor nostre. Per això, amb tots els àngels us lluem amb goig, tot dient: Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, el partí i el donà als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i novament donant-vos gràcies el passar als seus deixebles, tot dient:
Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això que és el meu memorial. Proclamem el misteri de la nostra fe. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els que participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món i convocada aquí en el diumenge, dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Salvador i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans i germanes que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Preguem avui per 4 germans i germanes nostres que han mort durant aquesta setmana de la nostra unitat pastoral. Preguem, doncs, per els nostres germans Joan Roca, Alfonso Miranda, Lola Rodríguez i Maria Beltrán. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lluar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Fidels a un manament del Salvador i seguint el seu diví mestratge, gosem dir: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu regneu pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Donem-nos fraternalment la pau amb la nostra mirada acollidora. I li enviem la pau també a la Rosalina, que ens fa el servei d'acollida. La pau amb tu, Rosalina. El pecat del món, tingueu pietat de nosaltres, Àngel de Déu que lleveu el pecat del món. Tingueu pietat de nosaltres, Àngel de Déu que lleveu el pecat del món. Doneu-nos la pau, Àngel de Déu que lleveu el pecat del món. Doneu-nos
Mirem l'anyell de Déu, mirem el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. Com ningú mai n'ha estimat, pels camins d'aquesta nit ens va guiant com un estel. Quan partim al pas sagrat, ens fa do del seu amor. Els el Pare, l'amistat, el Pare Déu, consagrat. Seigneur nous a aimés comme on n'a jamais aimé. Il nous guide chaque jour comme une étoile dans la nuit. Quand nous partageons le pain, il nous donne son amour. C'est le pain de l'amitié, le pain de Dieu. Consagrat, consagrat, menjai seràs fort. Case sang, beu la meva sang, que jo soc la vida, jo soc l'amor. Oh Senyor, enriches homes de l'amor. We are often destitute of the things that life demands. Want of food or want of shelter, thirsty is and barren land. We are trusting in the Lord, and according to God's word, we will understand it better by and by. Consagrat, consagrat, menjai seràs fort. Case sang, beu la meva sang. Que yo soy la vida y yo soy el amor. Oh Señor, enriqueces hombres el amor. Consagrat, consagrat, menjai seràs fort. Case sang, beu la meva sang. Que yo soy la vida y yo soy el amor. Oh Señor, enriqueces hombres el amor. Alguna informació doncs, en aquesta nova etapa d'aquest confinament segon
que anem tenint, en el qual una de les coses, almenys jo m'ho aplico a mi, que vaig aprenent és a viure potser més en l'aquí i ara, en el moment, sense poder programar massa coses. Per tant, llavors, doncs jo crec que és un aprenentatge que com a societat hem d'anar fent. Sovint estem acostumats a programar, farem les vacances de l'any que ve, farem tal projecte, el curs que ve. Bé, doncs segurament és important poder programar les coses, però aquesta pandèmia ens està, penso, ensenyant doncs, que hi ha moltes coses que no les podem programar. Per tant, hem de saber aprendre a viure en el dia a dia i anar fent. En aquesta línia, doncs, en el dia a dia, també nosaltres volem anar situant-nos i per això anem acompanyant el que és la nostra comunitat, el que sou vosaltres, la nostra comunitat cristiana. Per això ens havíem donat ja vacances amb l'equip de resposta i bé, ens hem tornat a reactivar, veritat, ja hem tornat de vacances, sense fer-ho, ja hem tornat. I per això vam dir, què hem de fer? Anem a acompanyar la nostra comunitat de manera amable, fraterna. Per això la setmana passada vam fer aquella pregària aquí mateix que vam retransmetre per Facebook. Va ser una pregària que volia ajudar a enfortir-nos, a sostenir-nos en aquesta etapa, a nosaltres i als nostres germans. Per què? Perquè els cristians hem de ser sal i llum, no els únics, però ho hem de ser perquè el Senyor ens ha dit. Per tant, això vol dir també, en aquest temps de pandèmia, hem de ser sal i llum. Bé, doncs a la pregària era això. Volia demanar al Senyor que ens enfortís per poder continuar sent sal i llum. Per aquesta setmana que ve doncs hem preparat també una tertúlia, però també amb el mateix objectiu, d'enfortir-nos. Per això hem agafat i doncs, hem buscat una xerrada que va fer Francesc Torralba, filòsof i teòleg, al voltant de la volatilitat, la vulnerabilitat, d'acord? Que és una de les grans lliçons que ens està deixant aquesta pandèmia. Som vulnerables, per més que algunes vegades no ho vulguem ser conscients, som vulnerables. Per tant, ho hem agafat i en farem una tertúlia. Per tant, les persones que vulgueu, dimarts que ve a les 8 de la tarda, la farem per internet, a la pàgina web nostra hem penjat tota la informació per poder seguir-la. Va bé? Primerament, l'enllaç per poder veure la xerrada, la conferència del Francesc Torralba, i després, a partir d'aquí, la tertúlia que tindrem dimarts que ve amb les persones que us vulgueu connectar via Zoom. Per això veieu la importància avui de posar-nos les piles amb tots els mitjans de comunicació, perquè si no estaríem bloquejats. Veieu? Cadascú a casa seva. Bé, doncs els mitjans de comunicació ens permeten per continuar mantenint l'esperança i ajudar-nos. Doncs us convido dimarts que ve a connectar-vos en comunitat, en fraternitat, per ajudar-nos i compartir amb el tema que serà això, la volatilitat, la vulnerabilitat, les dues coses, camí de saviesa, com fer-ho, com ser i fer aquesta experiència. Us desitjo, doncs, bon diumenge i bona setmana a tots. Preguem. Senyor, assistiu benignament al vostre poble i feu que, alimentat amb els sagraments celestials, passi de la vellura del pecat a una nova vida. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Podeu marxar en la pau del Senyor. Que tingueu bon diumenge i bona setmana. I si Déu vol, fins diumenge que ve. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
te salve María, llena eres